Vèncer el càncer és complexa, però és una missió possible. El càncer no és una missió impossible, es pot vèncer. Vèncer el càncer és una missió possible. Vèncer la metàstasis és una missió possible. Vèncer el càncer és una missió possible. Vèncer el càncer és una missió possible. Vèncer el càncer és una missió possible. Entre tots ho podem aconseguir. Suma't al repte metàstasi.